Des d'Esquerra Unida hem informat a la Comissió Europea que les Illes Columbretes estan catalogades com a lloc d'interès comunitari i zona d'especial protecció per a les aus i que es troben dins de la xarxa Natura 2000. Això el que vol dir és que estan protegides per directives de la Unió Europea i, per tant, nosaltres entenem que des d'Europa han d'actuar i pelar-li els peus al govern i a les empreses petrolieres que volen portar endavant i les prospeccions que suposarien una agressió mediambiental terrible per a les Illes Columbretes.